Estem aquí, més o menys. Som aquí, a l'Eix, eh? Aquí, i ara per on hauríem de continuar? Aquí, direcció a Can Massana hem d'anar. Direcció a Can Massana. A veure, anem a mirar la... Hem d'anar pels revolts de l'antiga carretera. Ai. Què feu? Un corriol. Ai, ai, mira, l'Eix, hola. Ui, hola. Ai, avui... A què has vingut, Miquel Àngel? Hoy he venido a hablar de mi libro. Concretamente, el meu camí ignasià. Por favor. Perdoneu, anem a escalar avui. És un spoiler. Pausa publicitària. Pausa publicitària. Ahora, un minuto para hablar de su libro. Vamos a hablar de mi libro. No, avui concretament anem a escalar a Montserrat. Anem a fer... Algo subliminal. Anem a fer algo subliminal. Vale. Avui, avui anem a escalar a Montserrat, per variar, com no, amb l'Aleix, la Diana i jo mateix, i anem a fer una clàssica... I el teu llibre. I el teu llibre. I el meu llibre. Eh? Aviam, de, què és el trobaré... teu llibre? De què és el teu llibre, Miquel Àngel? Bueno, el meu llibre tracta del Camí Ignasià. Què és el Camí Ignasià? És una ruta que va des d'Azpeitia, al País Basc, fins a Manresa. Amb avió? Caminant. O en bicicleta. És l'única guia del mercat que marca l'itinerari per fer-lo caminant i en bicicleta. I hi ha un mapa. I hi ha un supermapa desplegable a l'interior. Un mapa dels Pirineus, que també surt del Camí Ignasià. Molt aviat a les vostres llibreries. I si no, podeu demanar-lo per aquest canal de YouTube. Bueno, ara anem al que anem. Anem a escalar la bola del Partió. Bueno, una via... Aneu a escalar la bola del Partió i jo us gravaré. És el que tinc. Doncs anem a fer la via de la bola del Partió. Començarem per l'Aresta Brooks i acabarem per no sé quina, perquè es veu que l'Aresta Brooks, Siddhartha, perquè està més equipada que l'Aresta Brooks, que l'Aresta Brooks encara hauríem de posar alguna coseta. Són dos llars, un llar de quart, super equipat, com és normal a Montserrat, i un llar que marca AUE A2E, perquè extraploma una mica, i arribarem a dalt de la bola del Partió, que ja veureu perquè es diu bola del Partió. Amb il·lusió, ja sabeu, el meu camí ignasià. Mirant les fotos de fa uns anys, he estat a punt de plorar. Hola. Hola. Estem al peu d'un auró. I peu de via de l'Aresta Brooks. De la bola de la Partió. Sembla que extraploma una mica a dalt, no? A dalt sembla un lleuger extraplom. Bueno, qui obrirà el primer llarg? És ella! A tope! A tope! Com veus el llarg, Diana? Home, diu exposat. Diu una mica exposat la ressenya. Pues... 40 metres, 40 metres, 3 speeds i una xapa recuperable. No és una persona, és un dinosaure. Oh, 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 l'últim dinosaure rock and roll. I cau bé tothom. Muntar fascicles d'un T-Rex. És l'únic que dels teus conec. Portaves ulleres de sol i muntaves amb monopatí. Però un caçatalents et volia explotar. Ja va poder aturar. No és una persona, és un dinosaure. Oh, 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 oh. No és una persona, és un dinosaure. Oh, oh, oh. No és una persona, és un dinosaure. Dinosaure rock and roll, i cau bé tothom.
canviarem el món, canviarem el món. La porta és clara, tu no hi pots entrar. Segueix la pauta i tocaràs la flauta. Bona rumbeta per festa major. Farem brullanes i sanefes de colors. I amb bon rotllo canviarem el món. Les vostres barrets de palla els hi calarem foc. Els hi calarem foc. Ja estem a baix, Miquel Àngel? Palla, sou pedazo de via. No sí, és sí. Molt llarga, però com podeu veure, sí, on baixa sí. El company, l'Aleix, hi ha una bola, per això es diu la bola del partió, i s'ha de fer amb tècnica d'artificial. Extraplom una mica, però bueno, està molt ben assegurat. Hem gaudit de la matinal montserratina. I ara anirem a fer uns entrepanets al Bruc. Molt bé! Avui anem a escalar Montserrat. Veieu què passa al camió? No, dos espits, un mosquetó. No, un mosquetó. Ai, no, espera, és que me fico... És igual, deixa-ho en pau. Sí. I... 40 metres, 4 seguros o 5? 8-10. 8-10 metres. Te lo dices cuando comienza a grabar, me fico nerviosa y ya no puedo.